Bé, aquests cursos d'anglès, com el de català, tots són cursos que no van adreçats directament a buscar un treball, sinó que són un complement per buscar feina. Do the number 1, vocabulary opposite verbs. Okay, the most important verb only. Ready? Yes. 2. Did you send the email? 3. I never remember people's names. The first one is find. And what? Bueno, pues, com fa temps que estic a l'atur, pues, l'anglès sempre se m'ha donat una mica fluix i avui en dia et demanen anglès per tots els treballs. I llavors pues, una mica per tenir altres opcions de treball en un futur. ¿Qué me está gustando del curso en este momento? Todo. Todo me gusta, tenemos una excelente profesora. El grupo es ameno, es simpático, las clases son dinámicas. La verdad es que ha sido todo muy grato para mí y me he sentido muy acogida en general. Así que lo agradezco. Bueno, el que espero que m'aporti aquesta formació és l'aprenentatge de l'anglès, que per mi és bàsic, i una millora de feina amb un futur i crec que és necessari per tot. Please turn on the air conditioning. Doncs d'anglès hi ha 2 nivells i de català n'hi ha un. I bé, és això, és per millorar l'anglès de les persones, sobretot a les persones que tinguin oficis d'atenció al públic i tal, que l'anglès o el català sigui important.